Al Liceu, el gran teatre de Catalunya pel qual han treballat tantes i tantes vegades, el teatre que van ajudar a reconstruir quan es va cremar el 1994, va ser per primera vegada el seu escenari, l'escenari on els Bessons Castells sortien com a protagonistes. Castells i Planes de Cardedeu, taller de construccions escenogràfiques des d'on els germans Jordi i Josep Castells i Planes i part dels seus descendents han creat escenografies per a companyies teatrals del prestigi de comedians La Cubana, Dagó i Dagom o La Fura dels Baus. També han treballat per al cinema, la televisió i la publicitat. Recullen el guardó els senyors Jordi i Josep Castells i Planes. El president Artur Mas va entregar-los el màxim guardó de la Generalitat en reconeixement a personalitats del món de la cultura i intel·lectuals pel seu treball pel país. Els Bessons Jordi i Josep Castells han dissenyat, dibuixat i fabricat els escenaris de la història recent del teatre català. No és el pitjor moment de la nostra història, ans al contrari. Trobarem també, el país trobarà, gràcies en bona part al que representeu, trobarà en bona part aquesta manera de reconstruir-se ell mateix i de fer-ho millor que no pas ho havia fet fins ara. Recollit el reconeixement del poble, la Creu de Terme, el reconeixement del país, la Creu de Sant Jordi, el tercer guardó ha estat el que el reconeixia com a Vallesans de l'any. Tenim un espai esplèndid. I un veïnat també molt bo. I hem passat el millor de la nostra vida professional, l'hem viscuda a Santa Agnès de Malanyana. 600 lectors del 9-9 van participar a l'elecció dels Germans Castells de Cardedeu com a Vallesans de l'any.